La número 2 de la llista d'Esquerra Republicana de Catalunya, Calella Pilar Rocafort, ha desgranat les propostes de caràcter social que inclou el programa de govern dels republicans. Rocafort aposta per consolidar l'atenció a la gent gran, incorporant d'altres recursos com un servei de menjador a domicili, però també creant un casal que actuï alhora de centre de dia i menjador a la fàbrica Llobet i Guri. Pel que fa a actuacions per les persones, Esquerra Republicana impulsarà la creació d'un banc de llibres escolars que, en col·laboració amb els centres educatius i les AMPAs, permet incrementar el nivell d'estalvi familiar. Paral·lelament a això, el Partit Republicà es compromet a treballar per augmentar la dotació de les subvencions per a menjador i transport escolar. En matèria formativa, el programa d'Esquerra contempla incrementar els serveis per a joves i adults. Proposem consolidar el centre obert i ampliar-lo amb un taller assistit d'estudi per a alumnes que tinguin dificultats amb l'estudi i amb un casal lingüístic, també per nois i noies que tinguin problemes amb l'aprenentatge del català. Proposem també crear una aula d'informàtica per acostar les noves tecnologies a totes les persones, que tothom pugui tenir accés, i també paral·lelament en aquesta línia proposem donar un nou impuls a l'Escola de Formació d'Adults, ampliar la seva oferta educativa i sol·licitar a la Generalitat de Catalunya per aquí, per Calella, una escola oficial d'idiomes. Per tant, seria tot un complement d'oferta formativa per a adults. Les polítiques socials d'Esquerra les completen un nou protocol per la prevenció i detecció de maltractaments i potenciar el treball comunitari amb la creació d'un servei de mediació ciutadana i la figura del defensor del ciutadà.